Ai, sí, un patater! Ara els parlo seriosament. S'han caigut 20 quilos de pintura vermella escarlata als terra del bany i em fa por que els penetri a través del sostre. No es preocupi que no ens penetrarà. Suposo que el seu bany deu ser a sota el nostre, no? Doncs no ho sé, la Miri, veritat. pujaré a la casa i donaré uns copets al terra